Hola a tothom! Bé, com ja sabeu, abans de presentar-vos a les nostres convidades d'avui, tornem a repassar una miqueta el que és la compra conjunta, el projecte que hem iniciat per ara a Nadal, on serà una manera d'estalviar i alhora de recolzar el petit productor de territori. Des del dia 2 de novembre i fins al dia 30 trobareu a la pàgina web de Fem País una sèrie de productes de diferents categories i podreu fer aquestes compres fins que finalitzi la venda, que serà el 30 de novembre. Un cop finalitzada, s'enviaran tots els productes a l'adreça que ens hagueu donat. I per compensar aquesta espera, els productors us han volgut obsequiar amb diferents avantatges. Entre ells, tastos i visites a cellers gratuïts, visites a productors textils, objectes, petits vídeos, cursos, etc. I res, avui tenim a la Gemma i a la Clara de Caram Caram, unes emprenedores que ens explicaran una mica la seva història. Què tal, noies? Bé, molt bé. Emocionades. Molt bé. I contentes d'estar aquí. Molt bé. Expliqueu-nos una mica com va començar el vostre projecte. Per inquietuds gastronòmiques. Total. I estimació al territori, bàsicament. Ens vam trobar en el confinament, en un moment complicat per tothom, i en un moment on crec que tothom va treure la seva creativitat i les seves passions, perquè teníem el temps per fer-ho. I la Gemma és una gran sommelier, jo sóc una cuinetes i vam començar a veure com es promocionava el territori a través de la gastronomia i a partir d'aquí vam començar a desenvolupar el projecte de Caram Caram, que és un projecte de desenvolupament territorial a través de la gastronomia, on busquem joies gastronòmiques per tot Catalunya per donar-los un altaveu. Sí, una mica també neix de la necessitat de què significa proximitat, no? Què significa posar valor al territori, perquè arrel de la pandèmia vam començar a valorar les coses que teníem al costat de casa, coses que estan a mitja hora amb cotxe, amb tren o amb algun altre tipus de transport, no? Però que no valoràvem abans, que potser ens n'havíem d'anar a agafar un avió per disfrutar. I quan tenim coses aquí al costat que són meravelloses, no? I aquí va néixer una mica la nostra inquietud de dir, ostres, anem a posar un valor, anem a realment fer consciència de què és la proximitat i tot el patrimoni que ens envolta, no? Molt bé, perquè la gent ho entengui, al final són unes caixes amb diferents productes, no?, de cada comarca. Ho explico bé? Sí. Tenim un producte que es diu Tasta Comarca i bàsicament és aquesta capsa que dius i cada 2 mesos nosaltres ens desplacem a una comarca diferent de Catalunya i truquem a les portes dels petits obradors que ens ha dit la gent d'allà, bàsicament. I allà descobrim, per exemple, a la Garrotxa vam descobrir la recuperadora del Fajol, la Carme, i a partir d'aquí coneixem joies gastronòmiques que ens sorprenen i aquestes són les que posem dins la caixa perquè els nostres clients puguin quedar igual de sorpresos que nosaltres quan descobrim aquests productes. Molt bé. I d'on ve aquest nom? Perquè Caram Caram crida l'atenció. De qui va ser la idea? Mira, doncs, de fet, el tema del nom va ser un tema, Va ser un tema. Perquè, clar, nosaltres al final estem promocionant, com diu la Clara, no? Productes de petits obradors, coses molt artesanes, i no volíem que hi hagués aquest concepte de gourmet o sibarita o premium, no? Perquè sí que és un producte d'alta qualitat i d'edició limitada, perquè aquests productes moltes vegades no estan disponibles ni a les grans superfícies ni tot l'any. Però havíem de buscar un nom que reflectís el fet que són productes singulars, productes que sorprenen, no? I fresc, no? Buscar un nom fresc perquè al final és com ens descriuen. Sí. I d'aquí buscant dites catalanes i, Recordo, va ser precisament la meva cunyada, no? Que un dia diu, ostres, Clara, vosaltres el que voleu és sorprendre la gent, no? I tu, en català, quan et sorprèn una cosa, què dius, no? No dius caram, això, caram, allò, no? Jo tinc un àudio que comença, caram, això, caram, allò. I mira, érem 2, també, ens va agradar que caram té la paraula cara, no? Ens agrada molt posar la cara dels productors i ens vam sentir molt identificades des del principi. Sí, i realment ha sigut un nom que ha funcionat moltíssim perquè és una que la gent se n'en recorda molt.
Sí, ara us ho anava a dir. Realment és un nom que crida l'atenció i que se't queda gravat a la memòria. Expliqueu una mica amb què participareu a la compra conjunta. Doncs mira, des de fa un mes i mig i escaig que el Tasta Comarca s'ha convertit en una subscripció perquè creiem que és un servei que és més fàcil per la gent que li arribin aquests productes que comentava la Clara a casa. Nosaltres sempre canviem de comarca cada 2 mesos, per tant, la comarca sempre és bimensual, no? Hem fet diferents estils de subscripció, però amb vosaltres, amb la gent de Fem País, us proposem fer la subscripció semestral, que és de mig any. Durant mig any podrem anar viatjant per comarques de Catalunya. En total, 3 caixes. Exacte, són 3 caixes. I també, per als que us animeu a fer la subscripció, doncs rebreu una entrada per venir a un dels nostres tastos a cegues, perquè també ens agrada molt conèixer la gent in situ, fer-vos viatjar a nivell sensorial a través dels productes i us convidem a que vingueu a un d'aquests tastos perquè també ens conegueu en persona. I pels que no vulgueu fer la subscripció, doncs teniu l'opció de provar el Tasta Comarca només una vegada i si us animeu, doncs ja us uniu al viatge. Ja, per gustos per tothom, no? Gustos per tothom. Sí. Per acabar, noies, la pregunta que faig a tothom. Per vosaltres, què és Fer País? Per nosaltres, parlem perquè encara... Jo crec que Fer País és parlar del país i saber el que tens a casa, no? No parlar abans del que hi ha més enllà, sinó del teu veí, no? Del veí i fer el boca-orella, no? Que això crec que al final quan algú et diu això val la pena provar-ho, algú de confiança, vas i ho proves, no? I això és fer país, és dir, ostres, he provat això, ara li comento amb aquesta persona, o avui que tinc invitats de fora, els hi faré provar això, vull posar a taula, és posar-la a la taula. Bàsicament és posar a la taula el que tenim, o anar a visitar el que ens envolta, perquè al final és el que tenim més a prop i el que hem de valorar i cuidar. Sí, jo crec que també fer país és fer honor a les arrels que tens, no? És fer honor a transmetre el que t'envolta, com diu la Clara, i al final és creure en el que som, d'on venim, i no hi ha millor manera de reflectar-ho que nosaltres a través de la gastronomia i apropar-la a tothom, no? Que sigui fàcil de conèixer i de convidar i compartir. I una cosa molt important que ens agrada molt a les dues és fer sinergia. Al final, fer sinergia crec que és el que ajuda a fer país i anar tots a una, no? I veure com dos sumen i creen alguna més espectacular. Molt bé. Per acabar, la setmana passada vam enviar un mail als nostres 60.000 subscriptors i els explicàvem una miqueta el funcionament de la compra conjunta. Els vam demanar que si volien fer-vos preguntes i jo us les faria arribar. Vale. Tinc una de l'Albert d'Artesa de Segre que vol saber què és el que més us agrada de visitar els productors locals. Les històries. Total. Les històries. O sigui, és brutal les històries que té la gent per explicar. O sigui, com han acabat allà, oi? Exacte. Els formatgers eren químics. Sí. No sé, molta gent s'ha innovat, s'ha transformat, oi? És a dir, jo crec que el que més ens agrada és conèixer aquests productors, no? Perquè n'hi ha des dels que han seguit el llegat familiar, els que s'han reinventat, els que només fan que pensar en productes nous. És a dir, cada persona reflecteix el producte que ells transformen o manipulen, no? Jo crec que el que ens enduem més de visitar els productors locals són les persones, són ells. I que quan ens veuen o ens truquem hi hagi un carinyo, una abraçada i el que deia la Clara, no? Fer sinergia, perquè al final nosaltres també el que fem és un altaveu explicant el seu producte a altres persones, que ells no tenen temps de fer, perquè ells estan al seu ordinador treballant. Per tant, jo crec que això és conèixer els productors, sens dubte. Molt bé, noies, m'alegro haver parlat amb vosaltres. Ja us ho vaig dir una vegada, la vostra energia traspassa la pantalla.
I me n'alegro molt que participeu a la gran compra conjunta. nosaltres. Recordeu que tindreu els productes de Caram Caram a la web de Fem País a partir del 2 de novembre. I res, si voleu dir alguna cosa, doncs tot vostre. Jo crec que esperem que Caram Caram i el territori arribi a casa de molta gent i si més no, que els hi fem dir Caram Caram amb el nostre territori. Molt bé, noies. Molta sort amb el vostre projecte. Merci. Moltes gràcies, Anna. Que vagi bé. Adéu.